Hola, hola, ya soy aquí, hola, hola. Com estàs? Estàs bé? Sí? Jo estic molt contenta. Sí, perquè és que saps què passa? Que tinc dos cotxes i no un, no, dos! Un és l'Encapeto, que ja coneixes, no? Ja la coneixes, l'Encapeto a la Maria, de l'Encapeto que fa res, sí, i després en tinc un altre, que és una passada, és una canya. I avui l'he apuntat perquè el coneguis, vull que el coneguis. Sí, vas conèixer el metge, no? Sí. Doncs aquest és una canya, també. Sí, és el meu cotxe. I mira, va, saluts? Va, vinga, sí. És que m'has una mica tímid, tu. Aquí està! Hola! Hola! Aquest cotxe me diu que he de treure la meva energia, la negativa, la positiva, no sé què diu, és una cosa una mica estranya. Què passa? Toma. Ay, bueno, és una mica así extraño, però da igual, però que és el meu cotxe, que això mola, no? No sé, diuen que s'ha de tenir un cotxe a la vida. Doncs jo tinc dos cotxes, que peto!